Les argiles expansives que afecten el terme municipal de Constantí estan ocasionant danys al celler experimental Mas dels Flares que la Universitat Rovira i Virgili hi té al municipi. Segons la universitat, l'edifici s'està enfonsant, però de moment no suposa cap perill per la seguretat. La URB iniciarà un estudi per conèixer quin és el nivell d'afectació que es produeix cada any. Paral·lelament, també s'està mirant quina és la millor opció per pal·liar el problema. Aquest edifici és on els estudiants d'enologia realitzen part de les seves pràctiques. El celler Mas dels Frares es va construir l'any 1995. Recordem que les argiles expansives de Constantí ja afecten l'església, el dipòsit municipal d'aigua i diversos habitatges del centre històric. El que nosaltres teníem que anar fent és una sèrie de cates durant un període per lo menys d'un any per poder veure quan s'està enfonsant progressivament, perquè així tindríem una eina de quina pot ser l'estratègia, és a dir, quina premura té el sistema. Ara en aquest moment només sabem que s'enfonsa, però no hem fet cap estudi d'evolució. No? Perillositat aparent no ens han dit que en tinguem,